Anem a prendre l'atenció perquè estic una mica avui accelerat. Altra, les pulsacions estàs alterat, eh? Hosti, hosti, guapa, no? Home, la gent es fica davant tapant, cony, hòstia puta. Ah, confeti. Vinga, Berni! Hem de erradicar els coloms de la ciutat. I pum, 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 ens les carreguem totes. A casa encarrego el guiri aquest. Està fent merda, està fent merda. I diu que s'aixeca a les 12 per anar a l'Ajuntament. Una Tarragona guapa. Wait, aixec, una altra cursa, la Tara Cogel, la dels metges, eh? Cada diumenge aquí a Tarragona corre. No diuen els de les golfes que jo estic a tots els reportatges? Doncs avui, davant del micro. Vinga, no fotem. Al carrer, un contingut de les golfes amb Adrià Recasens i companyia. Bueno, vinga, abans de començar, anem a veure què ens han posat en aquesta bossa els dels metges, eh? Què serà, què serà, què serà? Una Tarragona guapa. Bueno, a veure, mira, una barreta energètica, eh? Molt bé, perquè després ens hem de posar les piles després de córrer. El dorsal, com no, que no s'emboli, eh? A veure, Activa't, Esport, una revista. Bueno. Propaganda, ha donar sang, ah, molt important donar sang. I un boli, eh? Bueno, suposo que la poma ens la donaran més a dalt. Wait, Elvira, la teva vila florida i el teu llegat, com està de deixat, eh? Molt malament. Això ja està a punt de començar, eh? Estem aquí a la línia de sortida. Mira, el Berni, el Sergi Boada, el president dels metges, eh? I tots preparats per fotre el tret de sortida i tothom a fotre camp. Vinga! Oh, quina fumada! Vinga, a caminar. Vinga, mira que xulo. Ole, ole, ole. Els de Llibera Adrenalina que estan a tot arreu, eh? Cada diumenge és un content. Au, a caminar per Tarragona i a veure el patrimoni que tenim. A veure, sisplau, una miqueta que estem gravant. Hi ha caminada 5K i 10K. 4K, la gent es fica davant tapant, cony, hòstia puta. Tot el rato que portem aquí esperant, sempre passa el mateix. Vinga, mira, el Berni, allí està escalfant, eh? Està a la segona fila. Ja veuràs tu, el Berni. 3, 2, 1, vinga, fotre el camp, home, vinga, confeti. Vinga, vinga, Berni! Molt bé. Ara que tothom està corrent i caminant, anem a parlar amb gent. Per exemple, l'Speaker. Bon dia! Home, tu ets l'Speaker, eh? Sí! Què tal, com et dius? Presenta't una mica a les golfes. Molt bé, molt bé. Em dic Josep i no res, estem aquí amb l'equip, amb l'Òscar, fent d'Speakers amb aquesta Tarraco Hell Race 2023. I no res, molt bones sensacions. Aquesta sortida ha sigut tot un èxit. Sí? Tres itineraris diferents, no? Curses, caminades... Exacte, la caminada solidària 2023 i aquestes dues curses solidàries de 10 quilòmetres i 5 quilòmetres. Tot això, bueno, ja sabeu com va a la Fundació Antonio Smussa, dedicat per ells, per la investigació contra l'ELA, al 100% de la recaudació, per tant, molt contents. 1.300 participants, gairebé, més, per tant, tot un èxit, aquesta segona edició, sí. Has d'explicar de molts puestos o què? Sí, a poc a poc m'estic començant a desenvolupar i porto potser una cinquantena d'events. La veritat que estic molt content. Mira, això gaire saludable no sé si serà, eh? Xurreria, xurreria, una Tarragona guapa. La gent aquesta que corre, després es fot això? Home, i tant que sí, igual que prenen una cervesa que aquí també poden, doncs mira, unes hamburgueses i un hot. O sigui, enganyen, eh? Enganyen, no són tan saludables aquesta gent, no són tan feos. No. Home, qui li donin una poma, millor que menjar-se això, eh? Un munt de motxilla. Això què, el guarda-roba? Dels corredors, eh? Sí, claro, abans de córrer, que ho deixem tot. A vegades fan curses i dius, on deixo les coses, on deixo la jaqueta, aquí. Aquí tot ordenat i quan acaben ho poden recollir, el dorsal. Això ja ha passat làser? No hi hagi una bomba o alguna cosa? No, no cal, confiem plenament. Ah, important, si la gent cau o pren mal, aquí hi ha gent que els cuidarà, no? Claro, no, i a més, a part que caiguin, fem previsió. Prenem l'atenció, mirem el sucre, la saturació... Fes-me a mi alguna cosa, fes-me l'atenció, que estic una mica... Anem a prendre l'atenció perquè estic una mica avui accelerat. Jo em dic Jordi Cendra. Jordi Cendra. Conseller de l'Ajuntament. Ah, és veritat. Casualment és parell meu. Ah, no, mira, som família. Sempre que fem això a diferents curses i a diferents events que es farà a Tarragona, sempre trobem algú que a la millor no té l'atenció com l'hauria de tenir i doncs, bueno, li diem, mira, vés a fer una revisió que toca, no? A quan ha d'estar l'atenció? És una cosa que no es nota.
Depèn de l'edat, però el normal seria entre 130 i 70. És perfecte, eh? 11, 8, bueno, la mínima una miqueta alta, les pulsacions estàs alterat, eh? Hosti, hosti, guapa, no? Home, clar. Home, bona. Home, mira la saturació, a veure com estàs. No em punxarà res, no? No, no. Ah, a veure si cauré rodó. És com arriba l'oxigen. A veure. A 99, estàs perfecte. Ah, estic perfecte, home, com un toro, eh? Estic saludable, eh? M'ha posat una salutació, no m'ha posat el telèfon. Després li demanaré. Pulsacions 112, eh? Ah, com el número. Sense veu, alguna emergència, el 112, com les meves pulsacions. I som la corredoria del Col·legi de Metges i, bueno, demanem les dades per fer ofertes i demés i regalem uns buffs que estan super mega bé, hosti, que són aquests, eh? I uns bolígrafs. Molt bé. Medicorase, el que deia, amb diverses companyies, no? Home, el programa són molt pet free, com se diu, pet, és que pet, és pet, és una llufa, home, s'ha de parlar el català, com toca, eh? Gossos amigables, no hi ha ningú perquè m'atengui, un gos, uau, uau, bueno, no hi ha ningú. Doncs mira, Pilates, molt important també, eh? Pilates Tàrraco, sí, som un estudi d'aquí de Tarragona. Mètode que és d'entrenament, d'enfortiment, d'alineació, d'estirament, és un mètode d'exercici físic, que es treballa de manera individualitzada, amb aparells especialitzats. Quina diferència té amb el ioga? Jo és que no controlo gaire d'això. És una pregunta que no ens fan mai, però... doncs que el ioga és mil·lenari i el pilates és contemporani. Més modern. Sí. La salut física, però també mental i espiritual, eh? Sí. El primer corredor que arriba. Home, molt bé. Toma ja, ea. Els de la caminada encara estan veient muralles. Mira, mira, aquí el Parc Saavedra, eh? És on estan donant l'avituallament els corredors i els caminadors. Home, després agafarem unes pomes. Home, no fotem, el Didac Nadal va robar una poma, eh? El meu contrincant no la faré jo, jo agafaré dos. Ha! Bueno, aquí a més d'avituallament, eh? Per ficar-te una mica en condicions si poder seguir amb la vida, et fan massatges també, eh? Què, com va el massatge, bé? Em fa mal, em fa mal. Fa mal o què? La part de davant de la cama. Se t'han engarrotat els bessons? Bueno, és que corro cada dia llavors, doncs ja està massa carregat. O sigui, això de córrer cada dia no és saludable? No gaire. Se carreguen els bessons? Sí, bessons és el que més. Hi ha pujades i baixades, venen, bueno... I perquè no passi això, què es recomana? Doncs fer més activitat física per venir més preparat. Però aquella diu que corre cada dia se li carrega, eh? Uf. Ja, allí... Però abans de sortir s'ha de fer una mica d'escalfament, no? Sí. Què? Cansat, eh? Bé. Bé? Ara ja bé. Un ratet sí. L'última pujada... Què has corregut tu? Jo 5. No podia donar per més. Bueno. Home, clar. No has corregut pel genoll. Oi, pel genoll, pel genoll. Entre els primers mesos anava coix. Diuen que surto a tots els reportatges quasi com tu. Sí? Doncs he dit, doncs avui agafo el micro. Ah, molt bé. Sí, sí. Ja. Eh? Sempre estem junts. Eh? És que puc agafar una o què? Jo he caminat. Has caminat? Jo he caminat. És poma per la carrera. Ah, només per la carrera? Home, no fotem, no fotem. A veure, quina agafo? Aquesta agafo. L'aigua no, l'aigua per les ranes. L'aigua també per les ranes. Jo ara em prendré una cerveseta. De bona, eh? Fins que arriba tots els corredors i els caminadors, menjaré aquesta pometa, que està boníssima, i a veure quins premis donen i qui els donen, perquè a mi no m'han trucat. De moment no ha arribat ningú. Per tant, jo, mira, pujo el pòdium, sóc el primer, eh? Una Tarragona guapa. Estic menjant una poma d'aquestes que donen. D'on són aquestes pomes? D'on són? Allà, jo l'he robat. Ja, em sembla que són de Reus, aquestes pomes. De Reus? Home, no fotem, no fotem. De Reus, no. Deuen ser del Mercat Central. Tota una passada, eh? Molt bé, molta gent, eh? Enhorabona, que això és una passada. Mira! Guaita! Guaita, el meu company de consistori, el Pep Manresa. Home! No fotem! Et pensaves que no m'aixecaria jo avui, eh? Mira, menjant-me una pometa que he robat aquí darrere. Ja veig que estàs... Pel genoll no he pogut caminar ni córrer avui. I tu va. Què vens? Tu has corregut o caminat? Sí, corre. Des de casa cap aquí he vingut corrents com un poc. Bon dia. Home, felicitats, eh? A les 10:45 aquí al pòdium, vale? Vale. Moltes gràcies. Has guanyat? Sí. La primera dona que ha arribat o què? Sí, la primera dona. Molt bé. Com ha anat la cursa? La cursa molt bé. Tarragona és molt bonica, té de tot. Pujades, baixades, però... Tot és pujada aquí, eh? No, no, tot no. S'agraeixen les baixades, però molt contenta per tot, pels companys, per la gent com anima, per tot. Com et dius? Estela. Estela, recupera't una pometa ara, allà. Molt bé. Bueno, ara anem a parlar amb el capo de tot això, eh? Hombre, hola, home, Sergi, bon dia.
El president dels metges. Què tal, com estàs? Avui aquí tots involucrats, veig, eh? Veig que no has corregut, els de Junts no correu. Home, tinc el genoll fotut, xec, no fotem. Sempre teniu excuses per tot. Ja segona edició, això és un èxit, o què? Quanta gent s'ha apuntat? Doncs pues, 1.200, més de 1.200 persones i hem superat la recaptació de l'any passat. I estem supercontents. Quina importància té per vosaltres, com a institució tarragonina, el Col·legi de Metges, celebrar una cursa d'aquestes? Doncs pues, és fonamental obrir el col·legi i compartir-ho amb la ciutadania. Per tant, veure tota aquesta gent aquí davant del col·legi és un goig per nosaltres. Avui estem preguntant, com això és Tarragona Hell, tu què acostumes a esmorzar? Un plàtano, un kiwi i un cafè amb llet. Every day. Got de llet amb galetes. Jo esmorzar, per exemple, quan anava a córrer, poqueta cosa, perquè després ja sabia que si no entraria la pàjara, els nervis i això, i anava amb poc esmorzar. Un got de llet, de cafè amb llet i d'un paio de torrades. Una amb pernil i formatge o així, i l'altra normalment o sola amb una mica d'oli o a vegades amb una mica de mantega i marmelada. Quantes saludables de teva vida de l'1 al 10? Hi ha molts excessos o què? Des de que estem a govern, poc saludable, perquè abans podia fer molt més esport, tenia els hàbits també a l'hora de menjar, els horaris bastant millor, i ara és una mica de disbauxa, però intento... 7. O intento que sigui de 7 o 8. De 7 o 8. Quines coses hem de millorar? Quins són els hàbits o vicis sempre, que hem de treure? Sempre tindríem que incloure fer esport, si pot ser, diàriament. I això a vegades per la feina no hi arribes. Però tothom, tindríem que estar tothom, empreses, institucions, tothom, tindrien que deixar els seus treballadors que fessin esport diàriament. I això els haurien de treure de les hores de feina, perquè estarien fent salut i al final estarien invertint. Això és bo. A l'Ajuntament també, que ens dediquin unes hores a fer esport. Exactament, l'Ajuntament que alliberi a la gent una hora per fer esport. Més enllà de la vida saludable, vicis que s'hagin de treure. Jo, fumar, per exemple. Home, fumar és, vamos, el primer dels vicis. Després jo crec que, vulguis o no, menjar bé, saludable també, no? L'accés de sucre, l'accés d'alcohol, totes aquestes coses, segur. I fer una mica d'esport, cadascú al seu nivell. Aixecar-me a les 12, això seria la meva vida millorable. A les 12 i anar a dormir aviat. A les 12 per anar a l'Ajuntament? M'estàs preguntant la meva vida laborable, ai, confortable, què m'has dit? Sí, no? Doncs jo t'estic dient que aixecar-me a les 12. Vés a agafar una poma i recuperes. Estic com si hagués corregut jo, eh? Bueno, vinga, anem. Molt bé. Està fet merda, està fet merda. I diu que s'aixeca a les 12 per anar a l'Ajuntament. Ara entenc moltes coses. Tot. Però mira, aquell que diu que s'aixeca a les 12 ha vingut, eh? Ja, i bueno, avui no són les 12 encara. Bueno, l'any que ve que tinguis el genoll bé, t'espero veure aquí. Home, corrent. Tu què has fet avui? Caminada o corregut? 10 quilòmetres. Home, i com ha anat? Molt bé, perfecte. Cada setmana una cursa, una caminada, la gent no es cansa, eh? No, això és que és Tarragona mes, saludable. Aquest mes és un no parar, però com més esport fem, més salut farem, o sigui que... Escolta, anem a veure això de la reanimació, molt important, perquè caus rodó, eh? I no saps com actuar. Tu trobes una persona que està tirada al terra, el primer que hem de fer és acostar-nos, estimular-lo una mica, escolti, que està bé, i si no contesta, assumim que està inconscient. Si està inconscient, el següent pas és veure si respira. Per veure si respira, l'hem de sentir, o sigui, notar l'alè, l'hem d'escoltar i hem de veure el moviment del tòrax. Per tant, amb el nas i la boca, no? El primer que fem és obrir la via aèria amb una maniobra que li diem front-mentó i posar l'orella. Si respira, el que hem de fer és posar-lo en posició lateral de seguretat, que això és una tècnica que s'explica precisament en els cursos aquests que estem oferint, esperar que arribin els serveis mèdics, que prèviament ja els haurem alertat, eh? Això és una cadena de supervivència, us ho estic explicant així com a molt, molt ràpid. Però en cas de que no respiri, assumim que la persona està morta. Ja no mirem el pols, ho assumim. I llavors hem de començar a fer tècniques de compressions toràciques de qualitat, un total de 30, els anem comptant, i tenim per aquests cursos uns mecanismes de feedback que el que ens fan és indicar si estem baixant correctament aquests 5-6 centímetres i també la freqüència a la que ho estem fent. Això pregunta sèria, això perquè és un ninot i és de goma, però una persona que té costelles, com ho hauríem de fer? Perquè jo sempre penso, a veure si trencaré les costelles. Trencaràs les costelles, segurament. Sí. Sobretot a la gent gran, que els cartílags ja els tenen calcificats,
trenques, però parteixes d'una persona que està morta. Això no hem d'oblidar. Per tant, no respira, té el cor parat, està mort. Més mal ja no li farem, i el que pots fer és salvar-li la vida. És el desfibrilador. Molt important, això, que estigui ben situat per tota la ciutat. Exacte, totes les ciutats tenen un desfibrilador en què tu detectes que la persona està inconscient i no respira, fins i tot abans d'iniciar les maniobres truques al 112. Hi ha unes indicacions relativament fàcils. Tu quan obres, el DEA ja et diu, connecta aquí, i aquest d'aquí va a sota aquí sota. Llavors, com és automàtic, ell ja t'ho va dient, tu no pares mai, no pares mai. El reanimador és assegurar-se que ningú està tocant el pacient en aquell moment i donar-li en aquest botó, pum. Llavors fa la descarga, immediatament després és seguir. Perquè és important tindre aquests coneixements, perquè mai sabíem que ens podem trobar. Però col·legi també de psicòlegs, eh? No només el treballar la tàctica, la tècnica, la part física, sinó que allò que ens queixem al final, no? Que està involucrat al resultat, que és la part mental. No? Llavors... Abans ho deia, que és important l'aspecte físic, però també el psicològic i el mental, home. Tothom estem tot el dia queixant-nos d'estrès, d'ansietat, no? Correcte, és essencial i no es treballa. Vine, mira, patrimoni cagat. Això no pot ser, fotem. Home, aixec, hem d'erradicar els coloms de la ciutat. Tantes curses, per què no organitzem alguna cosa amb escopetes i pum, ens les carreguem totes. A casa em carrego el guiri aquest. I arribo. A veure quines autoritats hi ha. Com pugi el Pep Manresa a donar premis, em cabrejaré, hem destinat aquest any. Wait, el Pep Manresa, al final. Aquesta col·laboració que heu fet amb vosaltres. Felicitats, Home, com et dius? Explica'ns una mica. Alejandro, número 1, eh? Sí. Tu és la primera cursa que guanyes, no? No? Jo et tinc vist ja. La vaig guanyar, el 10 de Tarragona. De l'1 al 10, com de saludable és la teva vida? 7. Doncs a seguir corrent i guanyant, eh? Vale. Molt bé. Ara estan fent zumba, eh? Oi, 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 ai, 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 oi, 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 una Tarragona sana, sana i equilibrada, una Tarragona sana, equilibrada, que és important en curses com aquesta, la Tarra Cogel, que fa la segona edició i esperem que per moltes més. I jo, que m'he estrenat de reporter de les golfes, del carrer, segur que molt millor que el dia de Nadal. Home, no fotem!